rebre a la nostra tinenta d'alcalde i regidora dins, del, dins de l'àmbit del nostre ajuntament doncs és la persona que està al front de l'equip que es cuida bàsicament de la majoria de coses i d'àmbits en els que tots els que esteu aquí eh, treballeu i treballem. Li passo la paraula al doctor Gomà, que presentarà la nostra convidada d'avui. Moltes gràcies. Bé, molt bé, bona, bona tarda. Moltes gràcies, Antoni. La Laia Ortiz ha estat a eh, referència de, de molta feina, de vegades poc visible, eh, al servei de la gent i amb la gent, de complicitat amb el teixit social i amb els moviments socials i de confrontació valenta, sempre que ha calgut amb tots aquells que al llarg d'aquests anys han fet també de les institucions un refugi de defensa de, de privilegis. Mireu, no és casualitat que la Laia hagi obtingut un reconeixement explícit i formal a la diputada més destacada en iniciatives de lluita contra la pobresa durant més d'un any en la passada legislatura al Congrés de, dels Diputats. Jo només volia acabar dient-te, Laia, que, que moltes gràcies, moltes gràcies per la teva implicació, moltes gràcies per ser-hi i ara tenim moltes ganes de conèixer i de compartir amb tu les reflexions que, que ara doncs, ens situaràs per després poder fer el diàleg. Gràcies. Bé, moltes, moltes gràcies, Ricard. Amb la meva intervenció voldria intentar cobrir cinc, cinc preguntes. Uh, una, què és el que ha passat? Quina és la diagnosi que ens trobem en una societat com la barcelonina, que és un reflex no, d'aquestes dinàmiques globals? Per què ha passat i quin és el responsable? Que és una pregunta que sempre ens hauríem també de fer quan ens trobem aquestes radiografies. Què volem fer? a Barcelona, com ho volem fer i quines són les nostres propostes i també amb qui ho volem, ho volem fer. Ens trobem una ciutat més desigual i amb un gran risc de fractura social. Però quan aprofundim en el terme desigualtat, és a dir, en aquestes inequitats profundes, hauríem de mirar com se solapen i es solapen tipus de desigualtats diferents. Una és aquesta més clàssica que podríem, tenir, no? la desigualtat clàssica històrica que té a veure amb el propi sistema econòmic, no? un sistema econòmic capitalista que promou les pròpies desigualtats i també amb un sistema patriarcal. Aquesta diríem que és, quasi són les constants, que el 2007, abans de l'avinguda de la crisi, ja ens trobàvem aquestes dinàmiques. I un tercer aspecte que podríem parlar de desigualtats i vulnerabilitats producte directe, jo no diria de la crisi, sinó de com s'ha gestionat aquesta, és a dir, de les decisions polítiques que s'han pres vinculades a l'austeritat han provocat llavors autèntiques fractures de desigualtats profundes o eh, jo diria atemptat directe contra els drets humans. És a dir, quan parlem de malnutrició infantil a Catalunya ja és una altra dimensió de lo que són les desigualtats de renda. No? És a dir, és la privació material no? de qüestions bàsiques en una societat que és rica en global no? i que per tant la manca de distribució de com s'ha estat treballant no? les polítiques d'austeritat, de retallades i de manca d'elements de, redistributius ha provocat malnutrició infantil al nostre país, talls de subministrament, o sigui, una de cada deu famílies viu sota, sota l'amenaça de talls de subministrament, o avui apareixia que Barcelona era la, ci la segona ciutat de l'Estat amb l'aigua més cara. Altes nonaments, no? ha estat un fenomen afegit no? i que ha provocat una exclusió residencial que és un gran fenomen d'empobriment avui en dia o de precarietat vital. La pobresa laboral, no? avui Uh, el fenomen dels treballadors pobres no? i que no arriben a cobrir els mínims vitals és una realitat clara també a la nostra, a la nostra ciutat i aquestes noves vulnerabilitats i atentats contra els drets humans generen una segregació residencial. És a dir, un efecte de tancament dels barris o de que cada sector que viu i no vol veure com viuen els altres, diguéssim, i això està provocant també una fractura a la a la nostra a la nostra ciutat. Per tant, sí que ho hem de dir clar, s'estan vulnerant els drets humans fruit de decisions polítiques, és a dir, els mateixos recursos es poden gestionar i es pot decidir de manera diferent. Un segon repte amb el que ens trobem, el col·lapse, el col·lapse dels dels serveis socials en termes, no? Parlant en termes generals i de proximitat davant la retirada de tothom, és a dir, Europa no compareix, l'Estat no compareix, la Generalitat no compareix i això ens genera els que estem diguéssim, en primera línia un, un col·lapse. Us estem parlant de que entren cada setmana 4.000 persones noves a serveis socials a l'Ajuntament de Barcelona, amb el que això suposa, no? per tant, d'administració. I també un tercer repte és superar la lògica per anar més enllà de la intervenció d'emergència social. Sí que cal un rescat ciutadà, i ho hem dit des del principi, cal un rescat ciutadà, però en cada intervenció social cal pensar com també actuem per reduir desigualtats en termes de poder, de representació i de visibilització. O sigui, no és només redistribuir recursos, sinó és redistribuir poder, que és el que també s'ha anat minvant no? amb aquesta manca d'empoderament i aquest aïllament de cada una de les persones. Perquè volem que les persones en situació de vulnerabilitat recuperin la seva subjectivitat i la plena condició de dret i de fet com a ciutadans i ciutadanes. Per això les polítiques que hem d'aplicar s'han de basar en l'autonomia personal i en la participació mateixa dels usuaris. Ara ho estem fent quan parlem de, del pla de sense llarisme. Doncs les persones sense llar han de dissenyar les polítiques per a les persones sense llar o els usuaris de serveis socials han de participar en com es relacionen els serveis socials amb el conjunt de la comunitat. Per tant, fer ciutat en comú vol dir fer en el conjunt del teixit aquest disseny de les polítiques. Sobretot perquè no volem una Barcelona fracturada, trencada, dividida i desigual. Volem una sola Barcelona. Per tant, no volem ni la Barcelona de Pedralbis i de, de Torre Baró, sinó una sola Barcelona. La Barcelona que no sigui la dels joves i la dels grans, la dels homes i la de les dones, la dels aturats i la dels precaris. I per tant, és aquesta, que tothom es faci seva la ciutat. I crec que aquí una advertència clara, amb aquesta estratègia se'n surt bé tothom, és a dir, Barcelona només se'n sortirà si és junta i cohesionada. Volem lluitar contra la pobresa, que està colpejant especialment els infants, enfortint la renda infantil com hem fet, no? que sigui també una garantia i un dret vinculat als propis infants davant les emergències. Però també hem de veure, no és només garantir que els nens i nenes tinguin capacitat no, d'accés a aliments, sinó que tenim eh, hem de garantir que els nens tinguin dret a jugar, dret a la cultura, dret a relacionar-se i dret a l'espai públic. I això és una qüestió d'espais i joves, no? d'infants i de joves. I això és molt important també quan pensem en les polítiques d'espai públic. És a dir, els joves també han de poder ocupar l'espai públic lliurement. I això també és un dels relats que hem d'anar introduint quan anem als barris i quan parlem amb el conjunt de veïns i veïnes. Habitatge. Aquí no m'estendré perquè segurament és la part més, més coneguda, no? però quan parlem d'un exemple de restribuir recursos i redistribuir poder, té a veure amb això. És a dir, el paper de l'Ajuntament no és només donar ajuts al lloguer, que ja estem a 11,4 milions d'euros en ajuts al lloguer, Eh, amb l'ampliació que hi ha hagut. No només vol dir que incorporem nous criteris perquè les persones sense ingressos hi accedeixin, persones que han ocupat a precari hi accedeixin, perquè això és el que dona solucions a la realitat concreta, sinó també que recuperem la funció social de l'habitatge. I això vol dir penalitzar l'especulació. Sobre salut, en salut hem d'apostar Um, per aquells aspectes de la salut creiem que són més oblidats. I un tema que, que crec que es toca molt, que és la vessant de la salut mental, que ha estat la gran oblidada de les institucions sanitàries, però que gran part dels problemes socials que avui ens trobem també tenen a veure que no hi ha un bon abordatge de la salut mental. I una de les qüestions estratègiques d'aquest mandat és pensar en com és la Barcelona amb el nivell de gent gran que tindrem, que ja tenim i que tindrem a 10 anys vista. Per això, perquè aquest és un projecte per a tothom i perquè tirar-ho endavant necessitem a tots i a totes, espero que tots i totes us hi, us hi sumeu. I també volem ser més entitats i més presents a tot arreu. Per tant, hem de sumar-hi més veïns i veïnes i especialment els que ara són més invisibles per fer aquesta ciutat en comú i aquest municipalisme fort que volem construir. Moltes gràcies.